amb cada cultura. Escoltes amb cada cultura. Hola, culturetes! Avui és 4 de maig, el dia de Star Wars. Hi ha dies i dies en el calendari, però el 4 de maig, avui, no és un dia qualsevol. En anglès, May the 4th, que la cultura popular i el fanatisme per la guerra de les galàxies han convertit en May the 4th be with you, el dia Star Wars, una celebració que la gent del K, nosaltres, i ho fem cada any, ens ho portem al nostre terreny. Com ho celebrarem? Ara ho veureu. Saludem a la penya del cap. Paco, Cris, Marc, Edu, Albert, Risto, Roja i parla la Laia. Nois, celebrem o no celebrem el dia Star Wars? Celebration. Yo es que pensaba que era el día de Phineas y Ferb. Has marcat un Risto, Marc. Molt bé, Risto. Veig que la Cristina és l'única que s'ha donat per al·ludida amb la seva samarreta. Hombre, Albert, per favor, no ho havia vist. Sé que l'Albert és molt fan, Molt Jo fan. tinc astronautes, no sé si val. No valen. No és el mateix? No és el mateix. Jo vaig de negre com el Kylo Ren. Sí. Tengo una piña. Jo també. Igualitos. Molt bé la pinya, molt bé. Oye, Rosa, ¿tú no tenías hace un momento una taza que he visto? Mira-la. Ah, Hombre, cada dematí el cafè amb llet va aquí i és fantàstic, ja us ho dic ara, és més bo a la tassa de Star Wars. Nois, avui la plataforma Disney Plus jo crec que rebentarà d'usuaris amb streaming. Ja va escalfar motor dies enrere i va anunciar que avançava l'estrena de l'última pel·li, de l'episodi 9, 2 mesos abans del que estava previst, perquè l'estrena es du a terme avui, el dia de Star Wars, la Star Wars Day, i recordem que la frase aquesta de May the 4th be with you és un joc de paraules entre el 4 de maig i May the 4th be with you, la famosa frase que vol dir que la força t'acompanyi. Una frase que necessitem més que mai. Qui potser no la necessita és Disney, que avui ho petarà com diem, amb el consum amb streaming de El Ascenso de Skywalker i les altres 8 pel·lis. Totes les 9 estan disponibles a la plataforma. Plataforma. Almenys vam poder anar a veure El Ascenso als cinemes, abans de que el coronavirus xapés totes les sales. Sí. Us va agradar la pel·li o no? ¿no la viste? Claro. No sé. A mi no. Des de la meva perspectiva... Ara, aquesta. Ara. Menys mal que hi ha l'Albert, que és l'especialista. No era una Star Wars, allò. No era Star Wars, era una pel·li que George Lucas li va vendre a Disney i, sincerament, les altres pel·lis per mi eren molt millors perquè hi havia molta més acció i aquesta pel·li acaba, no vull dir... acaba d'una manera que... No, ¿qué dice? Que no ho veig com a Star Wars. És Disney? És més Disney que Star Wars, no? Vull dir que és més... Jo prefereixo molt més, per exemple, la 7 va estar superbé, o la 8, pobre Skywalker, però la veritat és que la 9 no em va agradar gaire. A més, jo també crec que hi havia moltíssimes expectatives en ser l'últim episodi de tota una saga que va començar fa 40 anys, molt estimada i que tothom se l'ha fet una mica seva, no? I clar, expectatives molt altes, complicat, complir-lo. I a més, el que dius tu, Albert, és més Disney, públic més infantil, amb tot el que comporta. A mí sí me gustó, llámalo infantil, llámalo Disney. És muy de Cristina, aquesta pel·lícula. Sí, jo us he de dir que la primera saga, o sigui, la primera cronològicament, vull dir, l'episodi de l'1 al 3, a mi la 3 me va agradar. Moltíssim. La 3, quan hi ha el passo al lado oscuro. I a sobre és un dels meus actors preferits. Qui és? Qui és? Ewan McGregor o Obi-Wan Kenobi. Home, por favor. I a més, el moment coqueta del Darth Vader, quan li han... No diguis... Que sí, que tothom l'ha vist, aquest tros. Que tothom l'ha vist. Jo no l'he vist, la peli, Ui!
Es el candidato ideal, para después. Creo que sí. Vamos a hacer algo. És que tenim preparades dedicades a Star Wars amb en Risto. Jo crec que en Risto les hauria de contestar totes, a veure què diu. Sí. Es que no me he visto ningún capítulo ni me lo pienso mirar, no me gusta. Bien. ¿No es una serie? Bien, Risto. Bien, sí. ¿Debemos tratar las manos ya? ¿Sí? ¿Ya puedes empezar? Dit això, Risto, el programa d'avui va dedicat a tu. Star Wars Day. Pa ti. Star Wars Risto. Vale. Li expliquem per què li dediquem amb ell? Sí. Expliqueu-li, sisplau. No, tu, Edu, tu. No, senzillament, com que et petes les reunions de continguts, doncs hem pensat que tu ara respondràs una sèrie de qüestionari que hem elaborat tots nosaltres sobre Star Wars. Vale, chachi. Vale. Chachi pistachi. Chachi Piruli, que la fuerza te acompaña. Ja ho veurem. Qui comença? Venga, va, yo. Cris. ¿En qué mascota de George Lucas está inspirado el personaje de Chihuahua? Un mono. Un mono gorila. La número A, un canario peludo. La número B, un perro. La número C, un gato persa. ¿Solo hay 3? Solo hay 3. Vale. La número B. Vaya por Dios. Vaya, la ha acertado. Espera, que os doy más datos que me han parecido súper curiosos. Bé. El perro es un Alaskan Malamu... Bueno, un perro de estos de Alaska, que está en blanco y negro. ¿Tú me entiendes, no, Edu? Vale. Husky. Y ¿sabes otra cosa, Risto? Se ve que el perro siempre iba de copiloto en el coche. Me lo estoy imaginando yo ya. Ahí. En plan. Y el otro sí. Ahí está. Es igualito que Chihuahua. Ah, y otra cosa más. El nombre, ¿sabéis de dónde viene? Sí, de Chiveca. Súper original. El otro. Perro en ruso es sobaka. ¿Sobaca? La sobaca. ¿Qué? Me encanta. Sobaca. Sobaka es perro en ruso. Si hay algún amigo ruso y no lo he dicho bien, lo siento. Que Sí. no se ofendan. Yo siempre había dicho, tengo pelos en el Chihuahua. La siguiente va sobre el personaje Jabba the Hutt, ¿vale? Que es el gordo, el grande, Gran personatge. ¿vale? Dice, ¿cuántas personas creéis que trabajaban dentro del títere de Jabba? A, 5, B, 7 o C, 9. Yo digo 5, B, 7 o C, 9. Yo digo 7. ¡Correcto! Quina, qué loco, esto es loco. Curiosidades. Sí, me hubiera gustado verlo cómo estaban puestos, ¿sabes? Dentro. Pues mira, para que os hagáis ideas, en la barriga habían 2, luego habían 2 tumbados abajo, 2 por detrás y otro controlando los ojos y boca. El personaje de Jabba the Hutt están inspirados en 2 personas, en 2 personajes. Uno sería la oruga de Alicia en el País de las Maravillas, ¿vale? Y otro personaje que está muy inspirado, que si lo veis, es un personaje, un moro que sale en Casablanca, donde la cara es muy similar, ¿vale? Y el precio que costó hacer Jabba the Hutt, $500,000. Yo creo que la escena del Jabba el Hutt con la princesa Leia atada y todo con el famoso bikini dorado, yo creo que forma parte absolutamente, ¿no? de la historia de la cultura popular, ¿eh? Todo el mundo lo sabe, hayas visto o no. Las fantasías, sí. Y es uno de los personajes más favoritos de George Lucas, porque le tenía mucho cariño a este personaje. 2 de 2, venga. 2 de 2 lleva Risto. 2 de 2. Risto parece que no se entera de nada y nos va dando... bueno. La Laia pot fer la seva pregunta ara? Vinga. I tant. Quin intèrpret surt a Star Wars i a Joc de Trons? Quina actriu
o actor surt a Star Wars i a Joc de El Trons? enano. No. Primer digues. Hem de dir les respostes. No, no. Bueno, molt bé, Risto. Espérate, listo. A. Carrie Fisher, la princesa Leia. B. La Gwendolyn Christie. C. Yoda. No sé si al enano te referías al Yoda o no, no lo sé. ¿E o C? La A. A, Crash B, is Witching. ¿Eh? ¿Eh? ¿Qué? ¿Qué? No sé qué ¿Cómo? dices. ¿Cómo? La Carrie is Witching. La Carrie Witching, que es como el Carrie Fisher, pero sí. Es Witty Woman esto, ¿no? Estamos en la línea Witty Woman, ya lo veo. A ver, no, es la B, es la Gwendolyn Christie. Oh. Joc de Trons feia de... Tío, Risto, te lo estoy chivando, macho. I a Star Wars, que surt a l'última part de les 3 últimes de la saga, o les 2 últimes, no recordo on te pilla catxo, doncs és una general muy mala. La faig jo, la pregunta. Laia, llegeix tu i jo faig les de tu. De qui és el germà secret de l'això en Luke Skywalker? ¿De quién es hermano secreto gemelo? Te lo traduzco al castellano, por si acaso. El Luke Skywalker. Esto es ABC de Star Wars, ¿eh? Esto es nivel 0. ¿Me das permiso para buscar quién es Luke Skywalker este? No. Sí, busca Luke Skywalker. Resposta A. Rei, del personatge Rei. Resposta B. Leia, no la Laia, no te líes, Risto, no te líes. C. Han Solo. El rey Juan De Han Carlos. Solo. La Laia. No, Han Solo no, porque si no tiene hermano, porque está solo. Entonces, de la Leia. Por chiripa la has adivinado, La Leia, no la Laia. La Laia. La Leia. Laia, o sigui que no l'he adivinat, Molt bé, Risto. Comença l'Albert amb el personatge de Yoda. ¿A qué planeta se fue Yoda después de la caída de los Jedi? Toma. Respuestas. A. Soy tu padre. Hoth. B. Endor. C. Naboo. D. Yavin 4. Oh, ¿Cuál es la última? ¿La qué? D. Yavin 4. La C. ¡Sí! ¡Pero no! Venga, chicos, decídselo. ¿Cuál es? Yo no la sé. Yo no la sé. No sé qual Pregunta planeta. trampa. A veure, va, us explico planeta per planeta que segur que us ho adivinareu. Va. Hoth es un planeta helado. Endor es No. un planeta donde están los Ewoks. Hoth C es el de la un segunda planeta peli. Naboo, donde está el Palacio Real de la Princesa. Sí. Y Yavin 4 es un es donde satélite. está un bosque con una cabaña. Aquí, el 4. Pantanoso. Un pantanoso que hay muchos bichos, hay muchas moscas, Y seguro. hay una nave escondida de Mm. un tal Skywalker. Risto. Ha fallado porque ha dicho la C. Ya no puede. Es Yavin 4. Es Yavin 4. Guau. Es Pero cuando- habéis es hecho cuando trampas. Luke Habéis le hecho va trampas, a porque dar- son 3 opciones, quiere no conocer 4. a Yoda. Que es cuando Luke va a conocer a Yoda para que Yoda le dé algunos consejos sobre la fuerza y para que Luke aprenda a ser Jedi. Vale, Maku. Me toca a mi Han Solo, A ver si también vas perdido, Maku? Moment, vull fer un incís. Han Solo, el Harrison Ford, Han Solo, de les primeres 3 pel·lícules. Vale, dit això, continua, sisplau. Vale, On gran va aportación. néixer Han Solo? el Opció hospital. A, en una nau. Opció B, a Tatooine. Tatooine. Tatooine, da igual. En Tetuán, Tetuán, Marruecos. M'encanta Tetuán, m'encanta. Tetuán, Marruecos, sí. Y C, en su casa. Y D, en el vertedero. Es nota que ho he preparat jo, Sí, Sí. m'encanta Tetuán. Sí. És la buena, Risto, és la buena. En Tetuán. Espera, una cosa, repítelas, porque es que no me acuerdo. Claro. En una nau. En Tatooine. Tatooine. A casa seva o en un vertedero. M'encanta En vertedero. un vertedero.
Si no, no tiene morbo la serie. Es una peli. No, hacen un vertedero. Yo pensava que sí. Nada, estamos Albert, por favor. 3-3, vinga, a va. Tatooine, però a la seva casa. Pues ya está, como todo el mundo en Como esa época. la gente durante el confinamiento, es lo mismo. La gente nace en casa ahora. Un momento. Estamos 3-3. O sea, mi pregunta es la decisiva. Ojo, Risto. Pero mi solo pregunta es- tres respuestas. Sí, 3 respuestas al estilo pregunta de la semana. Aguanta això, perquè és... ¿Tú conoces a los Ewoks? No. No te suenan. Son unas criaturas adorables que ayudaron a la rebelión a liquidar definitivamente el Imperio Galáctico en el retorno del Jedi. La tercera parte de la trilogía original. Pero a lo mejor no sabes decirme en qué lengua está basada el Ewokés. ¿Eh? Mira. Si Oye, la escuchara... Bueno, ahora que has oído este super sonido, tienes que, ya verás, 3 opciones. Respuesta A, el creador, Número A. Que si Número no A. la cierra. número A, perdón, se inspiró en la imitación que hacía una cacatúa moluqueña ciega de anfetas de 2 perros estornudando. Vale. La B, la respuesta número B, es una canción de Alejandro Sanz comiendo magdalenas rellenas de chocolate y pasas, puesta al revés en un fonógrafo del siglo XIX. Y la número C, el dialecto se inspira en el calbuco, una lengua que proviene de una zona de la estepa siberiana entre el sur de Rusia, el oeste de China y el oeste de Mongolia, que hablan cerca de 500.000 personas. ¿Te hago un resumen? Vale. No por vale. el morbo de la... voy a decir la C porque es la correcta y porque quiero ganar. Pero por el morbo, quiero decir la A. Por morbo, ¿eh? Pues la respuesta es la C. Es la C. Passado el temps. Això no sé si serveix perquè no es presenti cap altra reunió de continguts. Sí, potser sí. Risto, y el premio este convalida con el curso de director de Casals d'Estiu. Sí, senyor. Claro que sí. Molt bé, molt bé. Episodio 4, episodio 3, parece esto. Sí, sí. Nos ha ganado aquí el amigo. Nois, acomiadem el programa de la Star Wars Day, us sembla? Doncs ho deixem aquí per avui i recordeu, jo em quedo a casa. Veient les pel·lis. Fins demà, culturetes i Risto. Que la força us acompanyi. Amb cada cultura. Escoltes amb cada cultura. Hola, culturetes! Avui innovem del tot en els nostres continguts habituals. Ni sèries, ni pel·lis, ni obres de teatre, ni exercicis ridículs. Això avui va de coses que tenim a casa i que no podem suportar. Això avui va de pongos. Laia. Saludem a la penya del camp. Mare meva. Edu, Albert, Risto, espera, que se m'acaba la patata. I Laia i fan la Laia. Això és la Laia menjant patates. No sé, tenim l'atac de gana a aquesta hora. A veure, comencem pel principi. Algú sap el que és un pongo? L'Edu Sí. ja no en té ni idea. El Risto diu que sí. Risto, responde tu, sisplau. Edu, yo te pongo... ¿No es eso? Colgar. Sí, sí. M'has dado una idea, Marc. Pongo? Ala. Bloqueado. Mejor así. Algú I que tu, ja xat. encara que no, el Risto estranyament enriqueix el programa. Ah, aquí, míralo. No. Bé, nois, el pongo ve la paraula de ¿dónde lo pongo?
Aquests dies que passem les 24 hores del dia a casa i ens tenim molt vistos al menjador, la cuina, el lavabo, les habitacions, passadissos, despatx, etc. Segur que ens hem adonat que tenim coses i objectes que no sabem ni què fan a casa, que no ens agraden i que fins i tot els odiem una mica i que ens agradaria que desapareixessin. Per tant, avui, en el Cada Cultura, proposem fer un intercanvi virtual, perquè no pot ser de cap altra manera, d'aquest tipus d'objectes Pongo, de ¿dónde lo pongo? Què us sembla? Perfecto. Ho hem demanat que tothom emboliqui una d'aquestes coses que té a casa que no li agraden. I ràpidament tothom ha trobat alguna cosa. Però, escolta, Rosa, quan s'acabi el confinament, això arribarà. Home, i tant. Clar, quan s'aixequi el confinament ho farem arribar a la persona que li ha tocat. I tant. Em sembla molt bé. En el primer programa que nos veamos juntos, nos llevamos los pongos. Ya tenemos todo. Allà farem l'intercanvi físic, de pongos. Oficial. Tothom donarà un pongo, però en rebrà un altre, Per tant, no penseu que a casa vostra desapareixeran els pongos. No, només els canviarem. Res més. Vale, pues entonces, ¿cómo lo hacemos? Sorteo, ¿no? Tots els regals tenen un número, sí? Sí. A veure, ensenyeu-los. Oh, Laia. Yo tengo el 1. El 2. L'1. Vale. El 3. 4. Algú de vosaltres se suposa que és una mà innocent. No, entonces no. Sí, Edu, tu no. Tu no. T'has retirat. No. Ha demostrat que no. Ara agafa l'Albert el que falta. Molt bé, Molt bé. Vinga, va. Albert. ¿Qué has de fer? Tria un. Vale, un momento. Espera. Primero tenemos que decir para quién va ¿Para ese quién número. va ese número? Para el número 1. No. Ahora, el Albert tiene que decir a quién de nosotros le va a corresponder ese papelito. Y ese papelito será el pongo correspondiente. Ya, pero que sea el número 1, así vamos por orden. Mireu, us sembla que fem per ordre de finestra? Primer en Paco? Venga, va. Pues el primer regalito que salga de la mano del Albert será para Paco. Exacte. Però no pot ser el mateix. Correcto. Exacto. Que el canviarem. Ai! No veig jo. El 6. El 6. De qui és el 6? Oh! Paco, te ha tocado el 6. Vale, un momento. Antes de abrirlos, hay que seguir haciendo la distribución, porque si luego coincide alguno, habría que volver a... Claro. Paco, te quedas... ¿Cómo piensa esta chica, Paco 6, molt bé. He hecho muchos yo. Momento, Albert, ¿para quién va este? Para ti. Va. Cris, va. Paco 6. ¿La apuntas tú, Marc? Venga. Pues ponlo encima que lo vean. Es Pau, ¿y Albert? El 8. El de la Laia. Venga, siguiente. Rosy, este para la Rosy. Com et toqui el teu? Si és el 7 no pot ser. No veig rei. El 1! ¿Es el de Paco? Paco, me encanta el papel. Me va a encantar, Rosa. Lo sé. El de la Laia. Pero oye, que bien envueltos esos papeles. Con grapas. Con grapas, que bestia. Mare meva. El 7. No, el 7 és el nostre. Pues saca otro número, mete ese. Número, aquest el tornem a guardar, sisplau. Vale. Esto parece la lotería ya, con el tongo este. Però papà voldrà que li traiem allò. No. Oh, ningué igual. El 5! Premio! Aquest és preciós i molt útil, Laia. Perquè sabem que estàs dient la veritat. Ho sabem. Venga, va, siguiente.
Risto? Risto alias Casa de Papel, When you say with you, na, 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 na. 4. De Marc. Te va a encantar. M'agrada el 4 que ha escrit el Marc, el regal, m'agrada molt. ¿A que sí? Sí. Con el envoltorio ya me gusta. Marc! El Marc. Qué nervios. El 2. El 2. Marc, Se nos vea. para ti, pero ya te diré para qué. Se mea, la Cris se mea. Ara vosaltres decidiu, o l'Albert o jo. L'Albert. L'Albert sempre. Sempre l'Albert. ¡Qué tramposo! Sí. Claro, queda el 7 y ha cogido el otro. Jo me sembla bé, Jo també ho faria. Inocente hasta el final, ¿Cuál es? El 3, ¿no? El 3, ¿no? Te vas a comer el de Risto, que es peor. Sempre serà pitjor el de Risto. Yo de ti se lo cambiaba, El de Risto. ¿Esto qué es? ¿El 3? ¿Es el 3 o no? Por listo, chaval. Venga. Y yo me como el de Rosy. Vale, entonces, ahora... Yo quería Anem per rosa. ordre, anem per ordre, ¿no? Ahora por orden, tal y como se han distribuido, vamos abriendo. Venga. Vale. A mi m'ha tocat l'1. Es mi regalo. ¿Me lo abrís, porfi? Te lo abro. Me encanta. Estic emocionada. Tú eres Casado exhibe su plan. Me encanta el papel. una mariposa para poner en las plantas. O donde tú quieras. Lleva polvo. Un llimonet. Tinc un llimonet. Tenim un llimoner que fa llimones, li va joc. M'encanta. M'agrada molt. En sèrio, m'agrada molt. Pues Me ha llegado. A mi toca Lo quiero, lo quiero. El número 2. Número 2 és en Marc. ¿Yo? Marc, ¿Y quién te el regal? la La Cris. Cristina. Ah, vale. Venga, ábrelo, Cristina. Es un regalo muy especial que lleva mucho tiempo conmigo. Oh, No he sabido más que dónde lo pongo. Es un... Ya no me los pongo. oh, Caos. Calcetines desparejados, pero pueden hacer para más utilidades si no te entran. No sé si has oído hablar de la operación Michunet. Michunet. Qué guarro eres. Ah, lo ha pillado rápido el Risto, ¿eh? Pues te los envuelvo, Cari. Hala. Venga. Se va a encantar. El 3 Yo- és l'Albert. Es que, ¿sabes qué pasa? Que no tenía papel de envoltorio y he puesto celo y ahora pues yo no sabía que lo tenía que desenvolver yo. ¿Verdad? Vale, entonces me quedo ¿De sin verdad? regalo. No sé por qué, pero intuyo lo que es. Yo ¿Qué también. es? ¿Qué pasa, Cari? Es que si lo enseño ya se sabe. No! Albert, Es súper útil. Albert. Es súper útil. estàs Dios, content? qué bueno, tío. Es muy bueno el regalo. Muy Y sirve para muchas cosas. Es lo que tienes habitualmente en tu habitación, ¿no? Por eso lo he cogido. També Aquí tenim paper li de ha vàter. tocat. També tenim paper de vàter. En Risto li ha tocat el 4. A mí. ¿Aquest és per tu, Risto? Vale. Mira, el número 4, Es tu DNI Es- antiguo, ¿no? mira, es esto, que ahora os explicaré la función. Es para abrigar la taza. Molt important. A ver, ahora tengo que saber ponerlo y os lo enseñaré. Es un ponga para muy abrigar- mierda. para abrigar la taza. Esto es un típico pongo. Esto es personifica la esencia del pongo. Esto. Esto Ahora ¿sabéis? Nivel. Es para, ¿ves? Es Para un mantener el té caliente. És un jersei. És un jersei per la tassa. Sí, es una bufandita Claro. para la taza. Pues Para también ti, sirve Risto. como mascarilla. No. Muy útil, ¿eh?
Espero que te guste. Me encanta. Marc, quan poses Pongo a Google, surt una foto d'això. Sí. Estic segura. El 5 és la Laia. No ploris encara, no està obert. Però després. Ha de ser alguna cosa meva. A veure. Ui. Laia, tu estudies idiomes? Sí, Oh, no! Castellà. i anglès. Has envuelto bien. També sé parlar italià. Sí, parla italià. ¡Un diccionario italiano-alemán! Ah, italià alemany! Molt útil! Molt útil! Si no saps una paraula en alemany, la pots buscar en italià. No sé si la sabrem buscar amb una o l'altra manera, però bé. Número 1. Edu. Number 1 in Deutschland. Oye, ¿esa es la bandera de Italia? Sí. Sí. Justamente, sí. Sí, és aquesta, és El aquesta. podium también. Italianish. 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 Escolta'm, Edu, pregunta segurament Sí, absurda. Això a casa teva. Bueno, és que jo en la intimitat parlo italià i alemany. Sí. També com l'anglès, no, Eduardo? Sí. Sí. Dar la cara de la Laia, que se le ha quedado con el regalo. Laia, t'ha agradat, carinyo? Está muy bien educada esta niña, muy bien educada. Vale. El siguiente, Pongo, Paco, número 6. Ah, ese que me ha tocado a mí. 6, li ha tocat el 6 al Paco. A ver. Un ratón mini. ¡Ué! Lo voy a usar. ¡Pero que no funciona! Papá. Sí que funciona. No funciona. Sí que funciona. Es de JB, de esos de promoción, guarrísimos. Ahora de momento está el del Oye, chulo es. Mono, és Chulo mono. es. Molt bé. Lo podemos Brutal, colgar brutal. en el baño. Lo colgaré en el baño. Espera. Sí, como cuerda, sí, me sembla bé, como decoración de baño. A veure, número 7, a l'Edu li ha tocat. A ver, li obro jo. L'obrim ara mateix, sí, obre tu. Que es vegi bé, acosta-lo aquí. Que Toma. mamá. Toma. Què rius? Ai, que li ha tocat el nen. Que aquest és guai, tio. Sí, aquest és el guai. Ai, que no surt el cap. No serà allò. ¡No! Yo quería ese, tío. Ja sé que Pongo. Pongo el que és yo quería, tío. és una figureta comprada a Londres, no, a Edimburg, amb una botiga d'aquestes friquis. És la reina d'Anglaterra. Ah, Elizabeth II. Míralo, el culturer. Mira, el bolso té això de, com es diu, de tema solar. No, mirall no, panell solar. I quan li toca el sol, mou la mà així, en plan saludar. Tongo. És espectacular. Això ho poses a qualsevol lloc. A una casa al seu balcó i la reina no para de fer així amb tot el rato. És espectacular. Exijo en la próxima ronda de pongos que este pongo vuelva a estar. No, es de mío. Edu ya. Es suyo. Tiene que rotar. Esto tiene que ir por las casas. Sí, tiene que ver mundo. Guarda, pues, seria brutal, Jo ahir vaig acabar de veure The Crown. Ara tinc mono d'Isabel II. Pues aquí la Te tens. lo cambio por los calcetines, Edu. Pero es actriz. No sabía que era actriz. ¿No quieres mis calcetines? Me ofende, ¿eh? Vale, vinga. Ara el meu Cris. A la Cris Ui, li ha tocat el 8. Ui. És guai, també. No És guai. tanto, no llega a este nivel, no llega a este nivel. És molt guai. Es muy guay. Ui, madre, és que jo no puc. Em pixaré de riure. Mamà, ai, no sé, l'he posat jo. Això és una cosa que ens va fer un amic amb una impressora 3D, que és per posar el mòbil, vale? Perquè fa d'altaveu. Hola. Ajá.
Veieu? Gracias, te iba a preguntar que dónde se ponía. Bueno, no sé, lo puedes poner, quizás lo quieres poner así, pero no va mucho, ¿vale? Lo hubiera puesto así. I aquí això fa que s'amplifiqui el so, funciona d'altaveu. ¿Pero funciona de verdad? ¿Eh? ¿Funciona de verdad? Sí, sí. Ah. ¿Y dónde lo pongo? Es JVC. No, esto está hecho en una impresora 3D. Però val per tots els mòbils? Bueno, nois, molt bé, no? A tope, ¿eh? Mucho nivel, sí, el Spanien, el Italiancien. Nois, us proposem que a casa vostra feu el mateix amb el vostre cercle d'amistats i família per passar una mica l'estona. Creiem que és una molt bona activitat que us proposa la penya del Cada Cultura. Doncs ho deixem aquí per avui. I recordeu, jo em quedo calla i faig el pongo. Fins demà, culturetes! Bye, bye! Auf Wiedersehen! Tschüss! ¿Qué? Ya. Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Mamá, si encuentras. Chao. Nada con Mar, que los tendrá ahí. Adiós. Amb cada cultura. Escoltes Amb Cada Cultura. Hola, culturetes! Avui, 6 de maig, sabeu quin dia és avui? És un dia molt i molt esperat, el Dia Internacional Sense Dietes, No Diet Day. Sí, existeix, un dia així s'havia d'inventar i el Cada Cultura no se'n pot quedar al marge. Saludem a la penya del K. Paco, Cris, Marc, Risto, Edu, Albert, Roger i parla la Laia. Nois, sabíeu que existia el dia d'avui? Com a tal, dia sense dieta? La reunió de contingut. Sí, però abans d'aquesta famosa reunió que ens va il·lustrar molt i que ens va permetre... Abans d'investigar jo no ho sabia. Jo tampoc. Para mí todos los días son sin dieta. I en Risto, quina és la seva gran aportació? Que para mí todos los días son sin dieta. Estupendo. Nois, us il·lustro una miqueta. El dia sense dieta, avui, és una celebració del cos humà i de la diversitat de les seves formes que s'han d'acceptar, siguin quines siguin. També es dedica, el dia d'avui, a cridar l'atenció i recordar, els perills dels règims més exagerats, els quals no seguim ni seguirem mai, està claríssim. No som així d'agosarats, En lloc d'això, us hem preparat un menú especial del Cada Cultura per aquest 6 de maig. Un menú on la dieta queda molt i molt lluny i que creiem que és la millor manera de celebrar el Dia Internacional Sense Dieta, tant avui com qualsevol altre dia. Ho teniu a punt, companys? Sí? Sí? Comencem amb el que teòricament és l'àpat més important del dia, que és l'esmorzar. Marc! Sí, mireu, jo he preparat una sèrie de coses que segur que us agradaran. La majoria d'elles les podem trobar a casa, alguna altra potser hem d'investigar una mica. Mireu, jo havia pensat que per començar faríem un suc, però faríem un smoothie, això que està tan de moda ara. Un smoothie de sardines en escabeig, barrejat amb ou, kiwi, lima i galeta de xocolata dietètica. Dietètica, la galeta. Sí, la xocolata ha de ser dietètica. És el punt saludable, no? Clar. Després un cafè fet d'excrements de civeta, que és un mamífer que s'assembla a un gat. És una cosa que s'anomena Kopi Luwak. Esto me suena del Kahoot del otro día. El que sí. Doncs això servit en una closca d'alvocat, d'aguacate, i una branqueta de julivert, així tot molt hipster. No sé si us va bé això. Però és el perejil, lo demás bien. Vale. Per acompanyar farem una cosa que es diu uns ous de segle, que són molt comuns a la Xina. Són uns ous que es deixen macerar en te, lima, sal i cendres durant un temps relatiu. Ho podeu fer o bé durant 7 setmanes o bé durant 5 anys, el que desitgeu. I després us mengeu els ous de fa 5 anys. Pregunta, ¿las cenizas tienen que ser de algún concreto o puede ser de algo que hayas quemado? Algo que hayas quemado, no tengo ni idea. Vale. I després ja per acabar, perquè clar, això
és poca cosa per esmorzar. Uns gofres que li posarem tot el que pillem. Per exemple, formatge cheddar, Nutella fosa, nata, calat de plàtan, xoriço, i la llauna d'olives que teniu oberta al final del frigorífic. Ja està. Què us sembla? Marc, jo els gofres i encara, M'ho estic imaginant. Ah, que sí. Buenísimo. Yo menos el perejil, lo demás bien. Sí. Eres alérgica. A mí es que las olivas me repiten, no me va. ¿Verdad? Jo, aquest gofre és com el meu pitjor malson, que tot el que no m'agrada. Yo es que me como eso y me paso el día cagando. Estupendo. Gran aportación de Risto. ¿Listo? ¿Duro o blando? El otro. L'altre. Según la escala de Bristol, pues no, es que no me sé cuál es el primero y cuál es el último. Un 8. Nois, estem parlant de menjar. No anem cap a aquest camí, sisplau. No, home, no. El que empieza con cacas de gato ha sido el Marc, ¿eh? Sí. Es una cosa, dicen que es el café más caro del mundo. O para ellos. Pues que se lo queden. Això és el gran esmorzar que ens proposa en Marc en el Dia Internacional Sense Dieta. Al cap d'una estona està clar que tindrem gana perquè ningú es menjarà això. Anirem pel segon esmorzar, que és el que fan els hobbits i és una cosa que practiquem tots, el segon esmorzar del dia. Cristina. La hobbit. La hobbit. Yo como me he imaginado que el desayuno del Marc iba a ir por ahí, he pensado un desayuno dulce. Bé. Vale, entonces sí, a media mañanita, pero ligero, porque he pensado, mira, yo creo que para media mañana podemos hacer un bol de fruta, ¿vale? Con yogur. Esto, oye, pasa bien. Y le podemos añadir la fruta que queramos, obviamente, la que más nos guste, esto lo dejo a elección vuestra. Le podemos añadir lacasitos. Oh, qué bueno. Una barrita de Kit Kat, una solo. ¿Conocéis la pantera rosa? Sí. La rodajita. ¿Eh? Ahí, tiradita en el bol. Luego ya, como para ir acabando, coger el medio gofre que no habéis cogido del Marc. Sí. La mitad, ¿vale? Sí. Lo untáis con Nutella, bien, por todos lados. Más, exacto. Lo añadís al bol. Tengo hambre. Con más lacasitos. Una vez habéis untado el gofre con más Nutella, le volvéis a poner lacasitos. Después de los lacasitos cogéis un chorrito. Esto para las que conocen a mi madre, un chorrito es, ¿vale? Nah. Sí. De leche condensada. Uf. Sí, espera. Y para acabar, cogemos 3 cucharadas de Nesquik y las espolvoreamos así como por encima. Y luego te mueres de una sobredosis de azúcar. Sí. Yo creo que sí. Sí. Pero esto, Chris, no necesitas un bol, necesitas, no sé, una olla gigante para poner. Bueno, yo por bol entiendo la ensaladera, ¿eh? La grande. A ver, con tanto azúcar, parafraseando a Risto, luego ya es todo garrapiñada. Sí. Bueno, desde aquí podemos enviar un saludo a los diabéticos. Sí. Va por vosotros, tíos. Bé, si fem, encara que sigui una petita part d'aquest segon esmorzar de la Cristina, no sé si tindrem gana a l'hora de dinar. Però jo us proposo un dinar ideal, que és el meu dinar ideal en el Dia Mundial del Sense Dieta, que és cada dia, evidentment, i més amb el confinament. Ho tinc claríssim. Patates fregides, sempre. Sí o no? Les pots sucar en ketchup, maionesa o ho pots combinar, Poden anar sucar separat, sucar... Salsa rosa. Està boníssim. Salsa rosa. Tot, és igual. O pots fer ara ketchup, ara maionesa, ara salsa rosa, és igual. I per acompanyar aquestes patates, doncs, carn arrebossada amb formatge dintre. ¡No! Es mi plato favorito, Rosa. El meu també, i és aquest com menú... Ara la Laia se posa a jalar. Menú... És el típic menú infantil que està boníssim, sí o no? Wow. I la carn arrebossada amb formatge dins, espectacular. Yo durante mucho tiempo, y me refiero a edad casi rozando la de Risto, me seguía pidiendo el Happy Meal. Claro, porque está buenísimo, Ah, yo también lo hago.
¿Ves? A uno os dura, el Happy Meal a uno os dura, ¿sí o no? I evidentment... Dime. Per el regalo. I per beure, Coca-Cola, però no zero, no, la normal, la que porta sucre, aquella que te'n beus una i notes la pujada, o sigui... Sacar que se llama Coca-Cola Plus. Esta, la que lo tiene todo. I quan te la veus ja notes com va pujant el sucre i quedes una mica marejat, al cap d'un rato, però aquesta. Jo crec que és el menú ideal, molt més senzill dels que heu proposat vosaltres, però tot el món crac cap a dintre. Això seria el dinar, i la Laia ha pensat els postres. Laia, però hauries de menjar, hauries de tenir la boca una mica més despejada. No, ja està. Va. Un bol de llaminadures amb xocolata ratllada per sobre, li afegim paturrat. Les llaminadures han de ser variades, per exemple, nubes, Coca-Cola, escorç, ou ferrat i de tot. A rebentar. Que ens entenem? A rebentar o no? Jo me quedo con ese. Ho sé. Jo no sé si mengem tot això, no sé si tindríem gana per berenar, però jo crec que sí. A mí me está subiendo el azúcar ya, Paco, berenar. El meu berenar començaria amb una base de crepe, ¿vale? Nos imaginamos un crepe gigante y en ese crepe gigante le vamos a poner Nutella, nata, dulce de leche. ¿De noche? Dulce de leche. De noche. Sirope de fresa. ¿Vale? Y le vamos a poner, este es un componente raro y diferente, pero que a mí me gusta mucho, que mezclado con el chocolate, que es queso. Queso que se funde, el queso de sándwich. Perdón, necesito hacer una pausa. Es verdad. Es real. O sea, se come el crepe de Nutella con queso. Pero barrejat. ¿En la misma crepe o en diferentes crepes? No, en la misma. La tortilla y el queso me gusta mezclarlo. Luego, a todo esto le ponemos rodajas de plátano, rodajas de fresa, machacamos unos lacasitos. Ah, mira, fan de los lacasitos también. Los ponemos por encima y ya tenemos una merienda calórica preparada por si no hemos llegado del mediodía, del lomo rebozado, las patatas. Digo que se nota que compartimos nevera y despensa. Sí, ¿no? porque tenemos los mismos productos. Es lo que hay, es lo que tenéis. Ojo, yo le he puesto nombre y todo a mi plato. Mi plato se llama Gordería Pacal en una tarde de confinamiento. Me encanta Gordería Pacal, me encanta. ¿Puede ser más largo el nombre del plato? Recordar este nombre, Gordería Pacal en una tarde de confinamiento. Con dulce de leche. Bé, de noche. Ara la Laia diu que també li ha posat un nom d'allò, en els postres, digues. Bom tu. ¿Ves? Si lo bueno es breve, 2 veces bueno. Bom tu. Va. Després del berenar d'en Paco, o sigui, jo crec que ara ja no ens aixequem, saps, directament de la taula, no? Perquè si no rodolem directament. Per sopar arriba, teòricament, l'àpat que ha de ser el més lleuger de tot el dia, oi? Edu! Bueno, és que ho posen en dubte ells, clar que ha de ser lleuger i fàcil de pair per després fer la digestió amb la panxa ben buida a l'hora d'anar a dormir. Per això la nostra proposta de sopar conté un aperitiu, un primer plat, un segon plat, unes postres i una beguda. Sí? Super. Vinga, enjoy, disfruteu. L'aperitiu és uns nachos gratinats amb carn, quès i bacon. Quès? Quès i bacon? Mireu la foto, mireu. Veieu la foto? Us agrada o no? Sí. No veiem res. Nachos gratinats amb carn, formatge i bacon. Sí? I després també acompanyarem això amb unes mozzarella corn dogs. Que... Mireu la foto. A veure... Oh, que rico. Com podeu observar, estem parlant que són com frankfurts que estan embolicats de formatge i a sobre arrebossats amb farina de cheetos. Esto es espectacular, esto es espectacular. Tot molt digerible. Molt. Vale? El segon plat, vale? Diguem ja el plat gran, ja és
Perdoneu, nois, però si hem de ser un menú equilibrat, no pot faltar una hamburguesa, sí o no? Sí. Però, què us sembla? Mireu aquesta foto, pam! Oh! Si us hi fixeu, es veu doncs, aquesta típica hamburguesa amb formatge, el tall de bacon... Però el pa són dònuts fregits. Ja. Ai, Val? I no ens oblidem de les patates i la salsa barbacoa. Evidentment, per fer una mica més conjuntat tot plegat, Per tant, aquesta hamburguesa amb el pa, però que en realitat són dònuts fregits. D'acord? Me está dando un algo, Bueno, cariño, no passa nada. Ja m'he perdut hace rato. I després acabem les postres, que ens les explicarà tot seguit l'Albert amb aquesta fotografia. Doncs les postres són un drip cake con dulce de noche. Un tripi, has dit? Dulce de leche. Aquest pastís tan carregat, veieu com aquesta foto que està tot carregat? sí, molt. Amb una ganaix de xocolata, allò és regalimant. Que rico. Que dius, maco, no gaire. D'acord? Més que res allà per assegurar-te que acabaràs anant a la UCI després de menjar això. Ja. Bueno, però per ir a la un UCI... altre lloc, potser, també. Vale? I per últim, per fer-ho una mica més digerible, aigua amb gas. Per fer el rotet. És per fer el rotet, Con limón, que sempre va bé. Que fa baixar, Sí. Fa baixar. Va baixar tot amb el rotet. Lo millor és quan menges tot això és que baixi ràpid, perquè si no jo no sé què pot passar aquí, Yo, igual lo conocéis, supongo que ahora el Edu lo podrá poner aquí abajo para que la gente lo pueda ver, pero ¿os suena esto? Ai, quina boleta més mona. És muy bonito. Sí. Pobrecito. No puede ni beber agua, el pobre. No puede, Pues así vamos a ir. Espera, que I la una vaca més a casa. Mira qué monada. Mira qué monada ahí sobre el árbol. Esa bola, esa bolita en la branca. Una monada seguro. Sí, sí. Vamos. Es una... ¡Ay, que se cae! ¡Ay! Se ha caído. Sí. Os dejamos el enlace para disfrutar de cómo estaremos nosotros después del confinamiento. Bueno, nosotros y me parece que media humanidad, No, però nosotros en plural, en general. Exacte, nosaltres, la humanitat, exacte. El que volem dir amb això del Dia Mundial sense dietes és que estem confinats, ho estem passant com puguem, no ens traiem els plaers de la vida, un d'ells és el menjar i de tant en tant menjar una marranada d'aquestes, que tothom té la seva debilitat, tothom té el seu plaer culpable. Cristina, dime, que levantes el dedo, di. No, digo que una solo. Oh, eso és una manera de parlar. Yo me quedo con el de la Laia, El postre de la Laia? Sí. Bombón Chanel o algo así. Tot això, sí, bombon tu. Escolteu-me, dit això, us animem a que proveu alguna d'aquestes receptes. Us animem a això, que proveu alguna d'aquestes receptes a casa. Molt bé, Laia, molt bé. Molt bé. Una molt bona despedida. No quedo a casa. I que va a cultura ja. Un petó a tothom, dia sense dieta. Adeu, no a la dieta, no a la dieta, no a la dieta. Amb cada cultura. Escoltes amb cada cultura. Hola, culturetes! Avui dediquem al Cada Cultura a parlar de videoclips, de tot el consum que genera, així com imitacions variades. Estic segura que totes i tots tenim algun videoclip preferit, aquell videoclip de capçalera que hem imitat una i una altra vegada. De tot això i molt més en parlem avui en el programa. Saludem la gent del camp. Paco, Cris, Marc, Risto, Edu, Albert, Roger i parla la Laia. I avui hi ha un convidat especial, que és l'Aitor. Hola, Aitor. Hola a tothom. L'Aitor ha estat alumne de l'aula de teatre d'aquí de Lloret de Mar i sabem que el videoclip, no, Aitor, a veure si ho diem bé, ocupa un lloc molt especial aquests dies de confinament, que sí? Una mica. Explica'ns.
Jo estic vivint a Barcelona, el confinament m'ha enganxat aquí, i doncs, amb el meu pis, que som 4 noies i jo, doncs vam tenir com la idea de fer ens vam obrir un compte Instagram, on vam decidir penjar vídeos per entretenir una mica el confinament a totes les persones del nostre entorn, i vam decidir fer un Tu cara me intenta sonar, que és com ho vam decidir dir d'alguna manera, perquè buscàvem la idea de fer un Tu cara me suena intentant imitar diferents videoclips, diferents actuacions en directe, i doncs vam començar una mica tot això. Va ser una idea una mica cutre al començament, i setmana a setmana ens hem anat intentant posar una mica més les piles perquè era una mica de contingut, una mica amb més de qualitat. I explica'ns una mica més, això és la vostra idea, com ha anat tot això? Doncs això, la gent, clar, nosaltres el primer vídeo que vam penjar crec que durava com 5 minuts, vam decidir fer un parell d'actuacions, una mica de guassa, per dir-ho d'alguna manera, no era cachondeo, tot el que volíem fer, i doncs ens vam plantejar de fer-ho d'una manera una mica més sèria i vam fer un petit sorteig, vam decidir fer una grupal amb els 5 junts, fer duos i trios i després que tothom tingués una actuació individual. Ens vam anar al supermercat un dia, vam comprar totes les bosses de bessura de colors que hi havia per poder fer decorats, per poder fer roba, per fer de tot, i amb coses que ja teníem de fer festes i coses així, doncs vam començar a preparar, amb llums que tenim a casa de colors i de tot, preparàvem escenari, ens vam marcar horaris de gravació, o sigui, gravàvem 3 dies a la setmana de 5 de la tarda a 8 a 9 i doncs mentre un gravava, un altre muntava i així. El teatro sirve para algo, ¿veis? Sí, ¿no? I és... Organizació, eh? Total, ha sigut no deixar de crear en cap moment. Sí que és veritat que, aquesta setmana ha sigut una mica de descans perquè això estem estudiant i hem de treballar i ens ho hem pres una mica de descans, però vindran cosetes diferents ara. I Aitor, a quins artistes heu intentat fer Tu cara me casi suena o me suena más o menos? Hem fet una mica de tot, la veritat. Hem fet, no sé, les Azúcar Moreno, les Ketchup, hem fet Rodolfo Chiquilicuatre a Eurovision quan va anar, hem fet artistes més actuals, Lady Gaga, Rihanna, Beyoncé, hem fet Guns N' Roses amb l'Axl Rose. De tot, no? Veig que hi ha de tot. De tot. Com trieu l'artista al qual imiteu? En base a què? Després de fer la primera gala, que va ser una mica això, vam triar, jo vull fer això, jo vull fer l'altre. Doncs vam fer un full amb molts artistes, ho vam separar en 3 categories, grupals de 5, els duos i els trios i els individuals, i llavors amb diferents vols vam fer sorteig i van sortir com una gala estructural de 8 o 9 actuacions, més o menys, i més o menys és com ho vam fer tot. Ho vam decidir tot el primer cap de setmana i ja ho vam tenir organitzat. Aitor, perdón que me meta, Rosa, pero luego cuando empecemos a hablar un poquito más de los videoclips, están haciendo una edición de vídeo donde se pone el circulito del videoclip aquí y la imagen de ellos aquí, o sea, puedes comparar realmente. Comparar els videoclips, sí. I, Aitor, això que heu anat fent, tots aquests vídeos que heu anat fent, ho heu penjat a Instagram. Sí, o sigui, vam fer... Quin és el que ha tingut més èxit en reproduccions? En reproduccions, realment crec que és el primer. Després hi ha un que té 420 i els altres van 200 o així, les últimes. I el moment de la Semana Santa, ¿cuántos tienes? També vam fer un... Clar, és que això va començar amb el cachondeo de... Arribarà la Setmana Santa i estarem aquí a casa i vam fer com una mini processió de 10 segons fent una mica l'índio i també vam fer una verge, una mica de cachondeo tot. Nois, algú té preguntes? Quin és l'artista o grup musical que us agradaria fer i que encara no heu parodiat? Un que farem, jo parlo del que jo faré segurament individual, que serà imitaré a Sia. Tires alt, eh?
Sí. I un grup al que tenim moltes ganes de fer, que serà Kiss. Hombre, Hombre, quina de Kiss? hombre. Doncs havíem pensat en fer el I Was Made for Loving You perquè és com la més coneguda i al final doncs serà com la cançó que si la gent la veu doncs podrà saber quina és. Bueno, Si es la de la peluca al revés, ¿no? Sí, la del pelo en la cara, sí. Aitor, una pregunta. ¿Cuál ha sido el vestuario más difícil y con las cosas más surrealistas que habéis hecho? Con las bolsas de basura, ¿eh? Nos ha quedado claro. Vam fer... Yo he visto una americana con papel al ojo, ¿eh? Vam fer... Bueno, jo vaig fer... Jo vaig fer la Rosalia, que ho vaig fer amb una bossa de basura negra i una camisa remangada. Les ungles me les vaig intentar fer, no s'aguantaven, li vam posar paper de plata, però també hi ha un que va quedar molt guai, que vam fer la Britney Spears en el videoclip de Toxic, i vam fer tot el que és el barret, tot el que és el top que porta l'escote per aquí. Va quedar bastant guai, però hem fet, és que hi ha quasi de tot. També vam fer els Backstreet Boys, i també vam aconseguir una mica el rotllo així. És que totes, si no per una cosa, per una altra, han tingut alguna dificultat a l'hora de, o ja sigui intentar imitar llum, a veure, les llums és veritat que és una mica molt limitat perquè tiràvem el que teníem, però he intentat fer tot que estigui com molt exacte a l'hora dels vestuaris i de tot. Maquillatge també, mentre un maquillava teníem una altra noia, una de les meves companyes que estava pentinant a les altres, o sigui, era treball en cadena tot. Bueno, y yo he visto un vídeo en el que hacíais Spice Girls, sí, donde os vais pasando el móvil para poder ir saliendo todos. ¡Qué chulo! ¡Qué guay! Sí. ¡Qué guay! Sí. Vam intentar imitar el Wannabe i, clar, al final era una càmera que les anava perseguint tota l'estona i com no sabíem com imitar el moviment per tota la casa, doncs, mentre hi havia 4 persones en escena, un aguantava el mòbil i mentre anàvem fent el recorregut ja vam planejat de tu aquí agafes el mòbil, tu aquí li passes a l'altre i al final, el plantàvem i fèiem com una petita coreo intentant imitar-la, evidentment. Ha sido una innovación, porque el Martín Scorsese es el que hace los travelings, ellos han hecho un traveling manual. Traveling casero. Casero total. Casero. Sí. Nois, jo us volia preguntar, Aitor, tu quants anys tens? Permetem la pregunta. 23. 23. Quin és el teu videoclip de referència? De tots els que has vist a la teva vida, videoclip musical, estem parlant? Allò que dius, aquest videoclip me flipa per la raó que sigui, Vull dir, m'agrada molt, és el millor videoclip que he vist mai. El teu referent. A mi com a videoclip, que de fet a l'última gala el vam fer, és el videoclip de Telephone, de Lady Gaga i Beyoncé. Brutal. Perquè em sembla una pel·lícula feta a videoclip. O sigui, en 9 minuts que crec que dura el videoclip, et aconsegueix explicar tantes coses tan ràpid que personalment m'agrada, però després podria triar milions. Hi ha més, no? Sí. Caravana, ¿y vosotras? Pues mira, yo he encontrado uno que no es que fuera mi preferido, porque no lo conocía. Sí, lo conocía, pero sí que me ha hecho especialmente gracia porque Taylor Swift, la canción Shake It Off, nos encanta. Shake It Off, ¿vale? La odio. No me había visto el clip y cuando lo he visto me he dado cuenta que hay una infinidad de referencias en disciplinas de danza, brutal. O sea, entra el clásico, el hip hop, las chicas de gimnasia rítmica con plazos, animadoras, hacen twerking contemporáneo, breakdance, una cosa rara con los dedos, o sea, brutal. Me ha parecido súper interesante. ¿Y tú, Paco? Yo partiendo de la base que se podría decir que los padres y madres de los videoclips pueden ser Michael Jackson, Queen, con Thriller y I Want to Break Free, etcétera, etcétera. A mí hay 2 grupos que me gustan mucho cómo crean los videoclips, que son Daft Punk, ¿vale? Uno en especial que se llama Around the World, que están todo el rato haciendo como una coreografía. Y otro que me gusta mucho es The Beastie Boys, que se llama Intergalactic, porque recrea una película de ciencia ficción japonesa de las de antes y es muy guapo. Esos serían mis 2 favoritos. ¿Y en Risto?
Pues a mí como videoclip me gustan mucho los que son así como que hacen transiciones y tal. Y me gusta mucho un videoclip que es de Jane. Corrígeme tú el nombre porque me voy a equivocar. Que se llama Jane, sí. ¿Sí? Brutal ese videoclip. Fue la canción utilizada en el anuncio de Corte Inglés de hace como 3 o 4 años. Ah, sí? Y luego también me gustaría decir que un grupo que es brutal y que hace muy buenos videoclips es Coldplay. Se lo curran en cada videoclip. És veritat. Coldplay són com obres d'art, cada videoclip, sí que és veritat, sí. I tu, Marc? Doncs jo, com sabeu, els meus referents musicals solen ser bastant tirando hacia el trash i la cosa chunga. A mi m'encanta el videoclip del Trololololó, que és boníssim aquell videoclip. No, el coneixeu, no? Trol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 
grup, ja ho sabeu vosaltres, perquè l'he citat alguna vegada, Ojete Calor, i em sembla que els videoclips que fa Ojete Calor són boníssims, ja no només per lletres, sinó per les composicions que fan. A mi, per exemple, un que realment tampoc és gaire cosa, però que es diu La Gente Mala, que va sobre gent amb tatuatges molt lletjos, desastrosos, és brutal. Entre d'altres, perquè ara han fet un en confinament, que diria en Paco, amb l'Anna Belén, que és meravellós, amb una cançó de l'Anna Belén que de l'any 79 em sembla que és. Agapimú. El de l'Agapimú, veus? Ja veig que ho recordes, Edu. Són els meus referents, és això. La Laia també té un referent de videoclip. Digues, Laia. El Shikiro, perquè sempre el miro i... Sí, l'hem vist moltes vegades, aquest videoclip, ens agrada molt. I l'Edu i l'Albert? Albert, comença tu. A veure, el meu no és un videoclip, però són uns premis que el meu pare m'ha ensenyat fa un temps. Es diu Neil Patrick Harris Music Awards del 2013, em sembla que és, que hi ha unes coreos impressionants i el Neil Patrick Harris, o sigui, espectacular, perquè canta superràpid, després amb el que es mou, i hi ha també un salt que fa bestial d'un aro, i és increïble, és una cosa que mai havia vist i mai m'ho podria imaginar. Per situar-nos una mica millor, és l'opening dels Premis Tony. Sembla que ja l'he vist, és molt espectacular. Impressionant. Jo us volia fer dues aportacions amb el tema de videoclip. Cris. L'Edu? Ai, és veritat. Que guapa, que... A veure, jo coincideixo amb l'Aitor que per espectacularitat Telefon és el thriller modern, per dir-ho d'alguna manera, és el thriller de l'actualitat. Però hi ha un videoclip, clar, jo tinc una edat, que em va marcar moltíssim l'any 1985, que és el Take On Me d'A-Ha. No sé si l'heu vist. Bueno, No el recordo. És un videoclip que combina dibuixos animats, com si fos una espècie de fanzine, pues igual sí que lo he visto. i imatges reals, d'acord? Fue revolución, en los 80. Va ser espectacular, no només per la cançó, que també va ser un gran èxit número 1 durant moltes setmanes arreu del món, sinó que el videoclip va estar alineat amb l'èxit, no? Amb el ressò, amb la difusió que va tenir aquesta cançó dels escandinaus. Take On Me. Com es diu? Ja sé quina és. Ja sé quina és aquesta cançó. Take me on. Míralo com la pilleu al momento. Jo us volia explicar dues coses del tema de videoclips. Aquests dies n'hi ha dos que són notícia, i un és un vídeo que ha emès el Gran Teatre del Liceu, que ha publicat un vídeo amb la participació de 142 artistes que interpreten l'ària Nessun Dorma de l'òpera Turandot de Puccini. Aquest vídeo, que és molt i molt emotiu, hi ha una mica de cau una mica la llagrimeta, hi ha un moment, ho saben fer molt bé, això al Liceu, doncs el que fa és donar suport a totes les persones afectades per coronavirus i dona un missatge esperançador animant a la gent en aquest inici del desconfinament, no? Acaba aquest vídeo amb les paraules Vincerò, que és pensaré, que el tenor Jorge de León, que és el que interpreta el Nessun Dorma,
doncs l'entorn i és una mica allò que també una mica l'emoció combinant amb imatges de Barcelona, d'aquesta Barcelona buida que veiem aquests dies i que l'Aitor la té més a prop que nosaltres. I un altre vídeo que doncs, també és notícia aquests dies, Queen ha fet una versió del We Are The Champions, però diu You Are The Champions i la dedica a tota la gent que lluita contra el coronavirus i aquest vídeo surten en Brian May i en Roger Taylor, els que tenen de Queen, amb el cantant que fan ara la gira, l'Adam Lambert, tots tres ho han gravat per separat, Londres, Cornwall i Los Angeles, versionant aquest famós We Are The Champions i també destinen els beneficis a la lluita contra el coronavirus. Aquest vídeo el que fa és alternar imatges dels músics tocant la cançó amb pacients i sanitaris de tot el món. No? I també són dos vídeos especials, un i l'altre, i us els recomano que els busqueu. I també he fet una mica de recerca a YouTube i he trobat els vídeos que són els més vistos a data d'avui, videoclips musicals. Sabríeu per alguna casualitat quins poden ser? Sí. Pasito. Salchipapa. No, Salchipapa no. Gangnam Style és un. El Gangnam Style segur. Tinc el top 3 jo, El primer és el Despacito, que acumula 6,7 bilions de reproduccions. Bilions amb B, Bilions. El 2, flipareu, Baby Shark. Més de 5 milions de reproduccions. I el tercer, el Shape of You de l'Ed Sheeran, en aquest cas 4,7 bilions de reproduccions. Pregunta de Trivial Pursuit. Quin va ser el primer videoclip que es va emetre per primera vegada, que es va estrenar quan van iniciar-se les emissions de la MTV? Bruno Mars. Baby Shark. No? No. Baby Shark. Seguro. No. Video Kill the Radio Star. Anda. Amigo. Video Kill the Radio Star. Oye, yo quería decir una cosa, Rosa. Rosa, acabem ja, que estem fora de temps. Sí. Calla. Un momento, falta una cosa. ¿No, Aitor? Aitor, no te cortes. A mi m'havien dit que us proposés un repte. Ja tardes, Aitor, ja tardes. Llavors, com la cosa va d'imitar videoclips, doncs he pensat gent que no hem fet nosaltres i que m'agradaria veure, i he fet una mica un sorteig i us donaré un personatge a cadascú. No sé si anem bé, però bé. Vale, fantàstic. Apunto. Jo havia pensat, Freddie Mercury va fer un videoclip molt divertit, que a mi m'encanta, que és I Want to Break Free. El que passa al mocho, que sí? Efectivament. I jo havia pensat que el fes el Cristóbal, el Risto. Risto, jo també... Pues es más fácil, así que sí. Vinga. Llavors, una dona que jo crec que és com la reina del pop, antiga, actual, que t'agradarà més o t'agradarà menys, però és indiscutible que és la reina del pop, que és Madonna. M'és igual quina època. Això t'ho deixo, tria tu, Rosa. La Madonna m'encanta! Després he pensat en una tia que, bueno, aquesta sí que és com... M'encantaria que fos la cançó. És una tia molt divertida, irreverent, fa el que li dóna la gana en tot el videoclip, que és la Cyndi Lauper. I havia pensat que ho fes la Cristina. Le va, a la Me veo sobre el sofá saltando. Y porque es pelirroja. Llavors, un tio que em sembla molt carismàtic, que té molt té molta presència, que és per l'Edu, aquest. Jo crec que pot ser molt divertit intentar imitar Julio Iglesias. Hombre, yo también lo veo. Gràcies, Aitor. I com tu cara m'intenta sonar no seria res sense canvis de sexe, que jo els he fet a totes les gales perquè a totes he fet de dona, en Paco li vull proposar un super repte, que és intentar imitar a Fangoria. Hombre! Actual, més antiga, Alaska i Dinarama, això ja... Que bueno. Us ho deixo a l'elecció. Molt bé.
¿Y en Marc qué? ¿Y en Marc qué? En Marc no se salva. En Marc s'amaga, Tú no estabas el día de la reunión de programas, o Si no sea... fa Marc, ho faig jo. La Laia també vol un repte, però bueno, ja... ¿Le puedo decir yo al Marco, no? No, el Marc fa de presentador, no. De Albano. Laia, has de fer a la Taylor Swift. Toma! Oh, m'encanta. El shake it off, el shake it off. El Shake It Off. Amb l'Albert pensarem alguna cosa també, vale? Vinga. Pues, Aitor, ens agrada molt aquest repte que ens has donat i els emprendrem amb la nostra seriositat habitual. Risto, tú querías decir algo. ¿Hace falta que lo digas o no? Sí. Bueno, no. Risto, va, no te queremos cortar las No, alas. solo quería decir que me gusta mucho lo que han hecho los músicos, que han adaptado los videoclips a la cuarentena y ahora lo hacen desde sus casas y mola mucho. Bé, dit això, ja hemos al final al programa. Una cosa, ¿hasta cuándo tenemos para hacer el videoclip? Estaría bien saber el timing, ¿no? Nosaltres ho fèiem en una setmana. Fem en una setmana, Sí, Cultura? nosaltres tenim una setmana per preparar els looks. Vale. Nosaltres triàvem com un minut del videoclip, 1 minut i 20, com a molt. Sí, suficient. I ja fèiem tot el muntatge, tota la parafernàlia, i teníem una setmana això per muntar, muntar el show, I preparar, gravar i muntar. Doncs d'aquí una setmana, dijous de la setmana que ve, videoclip fet, sí? Penyita? Vale. Una pregunta. La veu ha de ser original o ha de ser playback? Playback. Hombre, si no quieres que llueva... Perdona, guapo, yo entono, ¿eh? Tú no. No, si lo digo por mí, no por ti. Ah, vale. Nois, se'ns acaba el temps. No sé, la Laia m'ha desaparegut. Vull acomiadar i no puc. Laia! On estàs? Ah, sí, doncs ho deixem per avui i recordeu, som Quilcalla, fins demà, Cultureta! Gràcies, Aitor, i gràcies a Adiós, Aitor. Adiós, adiós. Amb cada cultura. Escoltes amb cada cultura. Hola, Culturetes! Avui és divendres, tot i el confinament que hem començat a desconfinar, no sé si es diu així o no, tradicionalment el divendres és un dia d'estrenes de cara al cap de setmana. Per tant, avui ens vestim de gala per anunciar les novetats que tenim de sèries, de pel·lis o d'obres de teatre. Laia. Saludem a la penya del camp, Paco, Cris, Marc, Risto i Albert. Rosa, i us parla la Laia. Tots més guapos i guapes que mai, cosa que semblava impossible, semblava que no podia ser. Doncs sí, cada cop millorem. Encara estem més bons que en el programa anterior. Tanta elegància enlluerna. Avui tots tenim estrenes per comentar i recomanar, i és que la quarantena no impedeix que es vagin estrenant pel·lis, sèries, obres de teatre, o que sigui, per animar o bé ocupar el nostre temps a casa. Paco, Caravana, comencem amb vosaltres, si us sembla. Parlem d'estrenes de teatre. Què tal? No? Comencem amb teatre, nenes. Sí, comencem. Chorrillas. T'agrada la cultura y lo sabes. Bueno, jo volia començar... Sí, queda apoteòsico. Jo volia començar amb una reestrena, ¿vale? Perquè com que estem a divendres, és el dia que s'estrenen les coses, voldria que la gent reestrenés una pel·lícula que es diu La Comunitat, ¿vale? de Àlex de la Iglesia, que es va rodar el 2001. Per què? Perquè com que ha sigut la setmana de Star Wars, hi ha un personatge molt divertit a la pel·lícula, ¿vale? que el fa el meu amic Eduardo Antuña, que va venir a Lloret de Mar a repartir els premis a Fes Terror. Ah, sí? Sí, el vam tenir a Lloret, repartint els premis i tot això. I, bueno, jo vull que reestreneu, com que estem fent estrenos, pues fem reestrenos, ¿no? I tant. Algo així, reestrenamos. De fet, jo crec que tothom en el confinament està reestrenant pel·lícules, perquè tothom està dient, va, voy a ver esta peli, ya la he visto, pero
la voy a recordar. A mí me pasa con la de Aladdin. He perdido la cuenta de las veces que la he visto ya. Es malísima. Aladdin del Will Smith. Malísima esa peli. Al cine a verla. 3. Con 3 personas diferentes. Sí. Una fue Paco. Otra fue mi prima. Y otra con las de danza. Y otra con las de danza. Porque te gustó poco, ¿eh? Ya lo veo. Poquísimo, poquísimo. ¿Y ahora que la sigues viendo qué? És per veure el que no s'ha de fer. Eso por un lado, ¿vale? El reestreno de la comunidad de Alex de la Iglesia. Està Movistar, ¿vale? No sé si teniu Movistar y si no, feu això que fan los Piratas del Caribe. Entonces... del Calibre. Del Calibre. I després, una estrena molt guai seria no una estrena en particular, sinó hi ha una web molt especial que es diu Cartelera Teatro Madrid, ¿vale? Que és molt interessant perquè cada setmana fan estrenes d'obres de teatre. Evidentment no s'han estrenat perquè ja estan gravades d'abans, però cada setmana fan la particularitat de que estrenen diverses obres de teatre, ja siguin dels gèneres d'infantil, per adults, comèdia, etc. O sigui, aquesta seria des de la caravana la recomanació d'estrenes a Cartelera Teatro Madrid. Molt bé, caravana, molt bé, este xoca, eh? Això són les... El teatro i lo sabe. Ara anem amb en Marc, tan elegant com és habitual en ell. Marc, t'has tret les teves samarretes mítiques i avui t'has posat americana. Això ja és un motiu de celebració, eh? Fixa que m'he lligat la camisa fins a dalt. Tens un punt Sonny Crockett, Miami, sí o no? Tu també, Edu, tu també el tens, Molt, sobretot amb aquest nus de corbata superben fet. És un referent, Edu? Ja veig que... Sí. Bé, divendres d'estrenes, jo us parlaré principalment del que podem trobar a les plataformes, com és habitual, i començo per una sèrie que és una sèrie que s'estrena avui, dia 8 de maig, que es diu The Eddie. Aquesta és per tu, Edu. Es diu The Eddie, que és una sèrie que es fa a Netflix, que és la primera incursió televisiva del Damien Chazelle, el director de La La Land. És una minissèrie en el qual aquest guanyador de l'Oscar al millor director ambientarà, com és habitual, en el món de la música. I en el cas d'un pianista de jazz interpretat per l'André Holland, que sortia a Moonlight. No sé si us en recordeu d'aquella polèmica que va haver-hi a la gala dels Oscar, en el qual semblava que havia de guanyar La La Land i després van haver de rectificar. Doncs resulta que el Damien Chazelle ha agafat un protagonista de Moonlight, que va ser la pel·lícula que va guanyar, per fer la seva sèrie. Se sabia molt poc d'aquest projecte, però vaja, que ara sembla ser que no és una nova La La Land feta sèrie, sinó que també inclou una trama criminal pel mig, etc., en un club de jazz, etc. Té molt bona pinta, jo crec que se'n parlarà una miqueta d'aquesta sèrie i és una de les opcions que podeu veure aquest cap de setmana o a partir d'avui mateix. També s'estrena als Estats Units, i no crec que trigui gaire en arribar, la nova sèrie del creador de Rick i Morty. Tenim Rick i Morty des de la setmana passada, que ja han començat els nous capítols, i tenim aquesta Solar Opposites, que segueix un grup de 4 extraterrestres que escapen del seu planeta i acaben parant a la Terra. N'hi haurà 2 que seran pro-terra i altres que seran antiterra, que la volen colonitzar. I aquí està una miqueta la gràcia d'aquests dibuixos animats per adults, que últimament està tenint, penso, una segona joventut amb moltes sèries dedicades al món adult. I ja per acabar, aquest diumenge als Estats Units s'estrena una minissèrie que es diu I Know This Much Is True, que segueix la relació de 2 germans bessons. Això també s'ha posat molt de moda ara als Estats Units, fer sèries amb un sol actor fent de 2 personatges diferents. Aquesta vegada és el Mark Ruffalo, que farà de 2 germans bessons, atenció, perquè un té trastorn per estrès posttraumàtic i l'altre és un esquizofrènic paranoic. Vull dir, jo crec que tindrà
Tindrà tela aquesta minissèrie de 6 capítols que s'estrenarà a l'HBO i que aquí a Espanya la tindrem segurament el dia següent. 3 estrenes, com veieu, Solar Opposites, The Eddie, la nova sèrie de Damien Chazelle, i aquesta I Know This Much Is True amb el Mark Ruffalo de protagonista. Sembla que són molt bones opcions. Marcos, en prenem nota de les teves propostes, també de l'Escaravana. Pel que fa a cinema, jo us vull recomanar una pel·li que s'estrena directament online, que es diu Huérfanos de Brooklyn, no sé si us sona el nom. La protagonitza l'Edward Norton, que és una debilitat meva, jo no sé si us agrada aquest actor. L'Edward Norton, sí, l'Edward d'aquí. Nord, mira-lo. No sé si us agrada aquest actor. És que a mi m'agrada. Com has dit que es diu? Huérfanos? Huérfanos de Brooklyn. És una pel·lícula que Edward Norton. Gràcies, Risto, gràcies. És una pel·li que, com dic, s'estrena directament online. La dirigeix l'Edward Norton mateix, l'escriu i la dirigeix ell, i el repartiment hi ha en Bruce Willis, en Willem Dafoe, l'Alec Baldwin i molta altra gent. Una mica la història és... Ell és el protagonista, l'Edward Norton, és un detectiu que té el síndrome de Tourette i que la pel·lícula consisteix en resoldre l'assassinat del seu amic i el que el protegeix, que és en Bruce Willis. Estem parlant d'una pel·lícula d'intriga, màfies, etc., ambientada en un Brooklyn del passat. He vist el tràiler, té una pinta espectacular, i llavors ens dius, on la podem veure, aquesta pel·lícula? Perquè, com dic, és una pel·lícula que s'estrena directament en plataformes de streaming i la podem trobar tant de venda com de lloguer a Apple TV, a Rakuten, a Google Play, a Movistar també, Vodafone TV o bé Orange. Per tant, són les diferents opcions que hi ha. Jo t'he dit, a mi l'Edward Norton és un actor que m'agrada molt. També em sembla que se li ha anat semblar una mica la flapa. Té fama d'actor difícil, d'actor complicat amb el qual treballar, però ens ha deixat grans interpretacions i li dono un vot de confiança perquè és una pel·li que dirigeix ell, a més d'escriure-la i protagonitzar-la. Un detectiu privat amb síndrome de Tourette ja és una cosa que segurament és difícil de veure. Bueno, té com trastorns obsessius, tics que són obsessius i que no el deixen com... Queda com encallat i el Bruce Willis l'ajuda, però resulta que el maten i ell se centra, es focalitza en descobrir qui l'ha assassinat. Ya has hecho spoiler. No he hecho spoiler, esto sale en el tráiler, hombre. El Edward Norton se caracteriza porque es un actor de método, ¿vale? Què vol dir? Que li agraden molt els personatges que tenen molta psicologia interna, com ara una malaltia com aquesta. Llavors, segur que ha fet un treball d'investigació de la malaltia per treballar el paper. Segur, perquè sempre li agraden els papers que psicològicament els hi passen moltes coses. No, que siguin d'aquests papers que són complicats. De fet, en el club de la lucha se dejó pegar muchas hostias. Correcto. Peli donde las haya, esta. Jo destacaria una pel·li que em va agradar molt, que ara no recordo el títol, però és aquella que feia de racista. American History X. En aquesta pel·lícula em va agradar molt perquè, bueno, ja sabem que els personatges aquests que són fascistes tenen molts problemes psicològics i a la pel·lícula fa molt bé l'evolució el personatge de passar a ser racista a no i per què. I Paco, la famosa escena que no farem spoiler però que ja sabem quin és, la forta. Aquella escena forta costa, aquella de pair, la veus i te queden aquí en la ment i no se'n va. No ho has dit, l'escena. No he dit res. Risto, la podries ver tu. ¿Cuál? Física y química. El internado. El internado ya la he acabado. El barco. El barco no me gusta. Vaya tela. Una de les pel·lis que més s'està veient aquests dies del confinament és aquesta del Chris Hemsworth, aquesta del Tyler Rake. Aquesta que va en plan amb una metralleta que és més gran que ell, aquesta. Bueno, em sembla que va a rescatar un nen que està segrestat, etc. La veritat és que està tenint molt bona acollida aquesta sèrie, perquè veu que com a acció està molt bé. ¿Es peli o es serie? Es el dubte que tinc. Peli. Vale. Lo que está haciendo Netflix es ponerla en todas las portadas de todas las casas para que todo el mundo se la casque. Es nota molt quan Netflix vol que un producte triomfi. Que surti com el d'allò. Aquí jo sé que hi ha una persona que veu una pel·li cada dia i és en pel·li o sèrie i és l'Albert. Que sí, Albert? Després de dinar,
En tu casa hay sesión de cine. El Albert parece un actor de La lengua de las mariposas. Sí, mira, de la guerra civil ahí. Hola. Ves afegint llenya al foc, tu, Paco? Va, Albert, explica'ns, què estàs veient últimament, rei? Lo voy a buscar. Fa poc vam acabar la sèrie de Atípico, un noi, un adolescent que té autisme. És molt xula. I li ajuden uns amics, té una germana, hi ha problemes familiars. 3 temporades. Tres tigres. 3 temporades. Hola, más temporades. 3 temporades i em sembla que són de 10 episodis cada temporada. Està superbé, la recomano molt. Ara recordo qui em recorda, l'Albert. El Joe Pesci, uno de los nuestros. Mira, ahí está el Albert. Espera. He de dir que m'agrada més... Sí que s'assembla, sí. És muy mono este nene. A mi m'agrada més la comparació que fa en Marc amb en Joe Pesci, Sí. Hombre. Segurament en Joe Pesci té la mateixa mida de traje. Ja el passa del sap, I ahir a la nit vam estar veient una pel·li que és una... no el per res, per mi, O sigui, no m'ha agradat, tampoc no és res a l'altre món. ¿No? El Santo. La del Val Kilmer. Hombre. Chris, no hagas esta cara. No hagas esta cara. Sí. La peli de acuerdo. es buenísimo, pero la peli... Sí. Amo Elizabeth Shue. Vale. Ojo, Molt bé. hablando ya de películas... Jo crec que pel·li, perdoneu, que el temps no l'ha tractat bé, aquesta pel·lícula, perquè és de fa anys, aquesta pel·li. Ojo, otra peli que si queréis recuperar es El discurso del rey. O sea, El discurso del rey, que la he visto esta semana y es una película que es espectacular. Es espectacular. Si la podéis ver en versión original, mejor. Pero me ha dejado flipado. El secundario, que no me acuerdo cómo se llama, pero que os voy a hacer una referencia, y seguro que lo sabéis, es el pulpo de Piratas del Caribe, el malo. Sí, com es diu? Ara no em sortirà el nom. Roger Hart. És el Geoffrey Rush, el que fa de... Jeffrey Rush. El Jeffrey Rush, el que li fa de professor de dicció, en El Rei. Sí. Para mí es uno de los secundarios que he estado investigando esta mañana, porque, bueno, siempre hablamos de qué pasa con los secundarios, y es uno de los secundarios del cine en general, que, ojo, película que toca, película que... Paco, ahora que dices esto, que a mí el Geoffrey Rush es un actor que me gusta mucho, hizo en su momento una película basada en la vida de... ¿No? Sí, esta fue una, que se hizo muy famoso con esta, que se llamaba Sade, precisamente. El Marqués de Sade. Que él era el marqués, y que también... pero ahora se me ha ido la cabeza. Segurament volies parlar de Shine, que és aquella que fa de pianista. No. Feia la vida d'aquell actor que surt al Guateque, el Peter Sellers. Ara. És espectacular, aquesta pel·lícula. La recomano. No sé ni com es diu, la vaig veure fa molt de temps. La Laia també vol comentar una cosa. Laia, digues. Abans del confinament, al Nadal, totes les senyores, les nenes i les senyores de la meva família van anar a veure al cine Mujercitas, la nova, i ens va agradar molt, però a la meva àvia i a la tieta de la meva mare no li van agradar gaire, però a mi la mama ens va agradar. Sí, bueno, es van dormir al cine una mica, algun tros, perquè era després d'un àpat d'aquests nadalencs i van fer una becaina. Però a mi la Laia ens va agradar molt i de fet ja es pot llogar, per exemple, a Rakuten o a Amazon, que ha tret el servei aquest de lloguer o de compra de pel·lícules, també. La tornarem a veure perquè ens va agradar molt. En Risto, de fet, es dorm amb Peppa Pig. De fet, jo crec que en Risto s'ha dormit en alguna vegada durant el Cada Cultura. I l'Albert, què ha vist? Que aixeca la mà. Albertos. Jo volia dir que també estem veient una sèrie que al meu pare li encanta i no deixarà de veure, com sempre. Friends. No. Però també comença per F. Però també comença per F. Falete. Fariña. Forever Young. Le escucho. Es diu F is for Family. Una pista. Le escucho.
El de Ed Sheeran. ¿Qué? Risto, ¿Qué? no. Fui a por trabajo. Doctor Crane, Fangoria. tengo un problema. Fangoria. ¿Doctor qué? Crane, tengo un problema. Médicos de familia. Sí, farmacia de guardia. Va. Ah, empieza por F. Frasier, Eddie. ¡Hombre! Ah. Hola, tío. Qué buena es. Ah. Hombre. Ah, És molt bona. És molt bona. Perdoneu, però Frasier és de les sèries d'humor dels inicis dels 90 que és molt, molt referenciada, ¿eh? O sea, me dices a mi viejo por ver física o química y tú te miras cosas de los 90. No, finales de los 90. Oh, cuidado. a mí me gustaría recuperar la serie Salvados por la Campana. También. Me encantaba a mí esta. A mí también. Chicos, Sí, Sí, también. Vámonos ya. Venga, No, Laia. un momento, que Sí, quiero que decir una- un reportaje. El último, porfa. Precisamente. Risto. Acomiadem igual. Espera. Risto, ¿qué es lo que quieres decir? Que ha salido un reportaje en Amazon Video Prime de Amaya que ganó Operación Triunfo que se llama Vuelta al Sol. Os lo recomiendo. No lo he visto, pero miradlo. Me encanta, os lo recomiendo, no lo he visto, pero miradlo. Esto me encanta. Me encanta. Molt bé, sense cap referència, yo lo recomiendo. Venga. Esto se llama Listo. avanzar la sección. No nos lo perderemos, ¿de acuerdo, Risto? Vale, lo podemos comentar en el próximo programa, Edu. Lo podemos comentar, a ver si lo ves tú. Doncs ho deixem aquí i recordeu que em quedo calla. Fins demà, cultureta! Adiós. Voy a ver la Adeu, Maya. Joe Pesci. Voy a Adeu. ver la Maya. la copa de cava es ahora, El ¿no? pica pica de la Premier.